Estem en marxa. Bona tarda, bon vespre, especials, gent d'equip especial, seguidors i seguidores d'aquest programa on analitzem o intentem analitzar tota l'actualitat del futbol americà català i del futbol flag que es juga als Països Catalans per equips dels Països Catalans. Programa internacional, com comentàvem, a micro tancat. Avui, jo des de la Tor de Carol a la Catalunya Nord, a França, el Gavi Rivera des de Barcelona i en Marc des de Vilafranca, pot ser, o m'equivoco? Gavà. De Gavà, bueno, des del Baix Llobregat. Vale. Fantàstic. Doncs tenim amb nosaltres, com ja us he dit, el Gavi Rivera. Tots el coneixeu, per la veu, vinculat tota la vida a Hospitalets Pioners, va ser jugador d'aquest equip i ara doncs, té un càrrec federatiu a la Federació Catalana de Futbol Americà des d'aquest mateix any. I l'hem portat perquè ens expliqui diverses coses relacionades amb el seu negociat, que ell, tinc entès, ara ens ho explicarà, que és el responsable de flag futbol en la Federació Catalana. I com que els últims programes hem estat parlant amb gent de Mircats, hem estat parlant amb gent de Bacus, en els programes 6 i 7 d'aquesta temporada, doncs volíem també sentir o copsar una mica tot el que tingui a dir-nos la federació sobre aquest esport. M'acompanya, com sempre, en Marc, que és l'ànima d'aquest programa. I doncs res, Gavi, bon Nadal. Marc també, però Gavi, bon Nadal. Bon Nadal. Com bon estàs? Nadal, bon Sant Esteve i bon any i bons Reis pels que ens escoltin més tard. Sí, ja fem tota la tacada, no? Bueno, com comentàvem, Gavi, aquest any 2024 has estat escollit responsable del FRAC, futbol a la Federació Catalana de Futbol Americà. Imagino que tu, com a responsable del FLAC i per extensió a la Federació Catalana, teniu un projecte amb aquest esport. Explica'ns, sisplau, en quatre ítems, quin és el projecte de la Federació Catalana de Futbol Americà en el que té referència al flag futbol? Mira, de bones a primeres, doncs això, del febrer, algú va tenir, l'Àngel Olmo, va tenir, abans del febrer, el gener devia ser, va tenir el bon o mal senderi de comptar amb mi per ajudar-lo al càrrec de president, doncs portant el tema del flag, perquè ja m'ho havien dit altres candidatures i jo no tenia temps, però al final, de Sant Pere va negar 3 vegades a Jesucrist, però 4 ja no. I al final, a la 4 vaig dir, doncs ja el trobarem. I, bàsicament, la meva idea, o sigui, jo vinc d'una època a la que el futbol americà i el flag, doncs, hi havia hagut equips més dominants o menys dominants, però, bàsicament, Catalunya es penjava a Madrid. O sigui, el fotut no era guanyar un campionat d'Espanya. El fotut era guanyar el campionat de Catalunya, perquè és on hi havia més nivell. I això passava en futbol americà a l'àrea de categories, això passava en flag i això ja no passa. Ara, doncs, o sigui, Madrid ens ha passat per davant a Catalunya doncs, en molts aspectes i una mica quan em van proposar el tema aquest de portar el flag, doncs a mi el que em fa trempar és intentar que Catalunya torni a agafar, ja que va ser doncs, el lloc de la península on va entrar primer, sobretot la vessant del flag, que és la que a mi m'importa, i que durant molts anys, ja us dic, que el problema no era guanyar a Múrcia Cobres en aquella època, o jo perquè és la que recordo, o guanyar l'equip de Madrid o el de Saragossa. El fotut era guanyar a l'equip català per anar a un Spanish o per anar a una competició estatal. I la idea és aquesta, és allò que Catalunya torni a agafar ser capdavanter dins de la Lliga Espanyola o dins de l'Spanish Flag Ball o dins del flag estatal. Make Catalunya great again, no? O sigui, opa, espera't, que se m'ha caigut el faristol. Doncs la idea és aquesta, és tornar a aconseguir que Catalunya, ara s'estem trobant. Ho tinc mal muntat, ja aviso ara que ho tinc molt mal muntat.
A veure si ara m'aguantarà. Doncs la idea és aquesta, és tornar a donar a Catalunya el nivell que cal, perquè, o sigui, hi ha una sèrie d'anys doncs, que això, amb tomes falses, Si la pots apoyar a taula potser o no tens taula aquí a... No, és que estic a la taula a sobre una caixa de sabates i a sobre un faristol. El faristol em cau. Però l'aguanto de passar. Vale. Doncs la idea que tenim és tornar a que Catalunya, és això, portem 6-7 anys que Pagesos ha estat el clar dominador del flag a nivell open, estic parlant, i sí que hi ha Scorpions, per exemple, que els està plantant cara i cada vegada les distàncies són més curtes. Hi ha altres iniciatives de flag que estan agafant molt bon nivell, però la idea és no tenir un equip dominador, sinó que realment els equips catalans, com era fa 20 anys o fa 15 anys, que el quart de Catalunya podia haver guanyat l'Spanish, perquè realment el nivell era molt superior. I la idea és arribar aquí. Com? Doncs de moment vam engegar el projecte de Catalunya Flag Football per començar a detectar talent no només a nivell open, que més o menys ja ens coneixem tots, però sempre hi ha algú que se t'escapa. També veure xavals joves que siguin bons prospectes i anar detectant nivell, anar detectant talent, anar trobant eines per poder ajudar els clubs que més necessiten a poder desenvolupar entrenaments de millor qualitat i anar pujant el nivell tots plegats. I d'una lliga més competitiva esperem que surtin que el campió de Catalunya realment hagi hagut de currar molt per després anar a Spanish Flag Balls o Iberians o el que sigui i realment Catalunya ha tornat. Que sé que ara estem un pas enrere, però esperem que en breus no sigui un pas, que sigui mig, i mica en mica anar assentant. Tenim 4 anys per endavant per trobar primer un sistema de competició, també a nivell open, perquè a nivell de base, com que hi ha menys equips, és més senzill, diguem-ne, trobar un sistema de competició vàlid perquè els xavals vagin agafant partits i vagin jugant i vagin agafant experiència, però a nivell open sí que hi havia un projecte en plan circuit, després vam plantejar de fer un circuit amb 3 categories, s'han intentat coses, s'han parlat, els clubs estan més, sembla, per un tema d'ascensos i descensos, amb una divisió d'honor i una segona divisió, i estem acabant de perfilar. De moment aquest any hem anat amb un projecte híbrid, una divisió d'honor que de fet ja teníem altres anys, però aquest any sembla, esperem perquè tot just ha començat ara, que els millors equips puguin competir a alt nivell i després tenim un circuit que els equips amb menys nivell puguin agafar més rodatge. Veurem si funciona i si no funciona, quan acabi la temporada serà qüestió de tornar a plantejar, a veure, un sistema en el que tothom es trobi còmode, perquè com a federació volem competir, sí, o sigui, volem que els clubs catalans siguin els millors, però també hem de pensar que volem més clubs i per ajudar els clubs que surten, a vegades cal unes eines diferents per ajudar els clubs competitius a competir més. I hem de trobar l'equilibri entre les dues, diguem-ne, sensibilitats del flag. I si no és aquest any, veurem aquest any a veure si hi ha alguna millora a fer i treballarem durant 4 anys per intentar això, que el flag a Catalunya torni a tenir el nivell que tenia. També amb el projecte aquest de Catalunya Flag Futur volem, ja us he dit, d'intentar ajudar els clubs que neixen. Ens agradaria molt, molt, molt poder competir també a nivell de selecció catalana. Veurem, perquè hi ha algunes idees, algunes propostes, les hem de materialitzar. FIFA també ha tingut eleccions ara fa poc i no estava la cosa com per poder fer plans a llarg termini o a mitjà termini. I ara que s'ha aclarit, sembla una mica ja el que correspon a FIFA, veurem si hi ha un campionat autonòmic
i veurem si podem treballar d'alguna manera perquè els millors de cada club puguin competir al més alt nivell i viralitzar una miqueta el que puguin aprendre els millors entre els millors. Doncs clar, si tenim els 10-12 millors jugadors de Catalunya entrenant junts, doncs la idea és que el que aprenguin allà ho puguin exportar després als seus clubs. No sé, hi ha moltes idees i és qüestió d'intentar-les anar lligant totes, d'una banda al nivell competitiu i d'altra al nivell de creació de nous clubs, que de moment sembla ser que hi ha iniciatives que estan tirant endavant, hi ha els Lleons de Creixell, hi ha algun altre equip també que està començant a arrencar, hi ha projectes que han arrencat fa poc i semblen ja molt més consolidats, com són Bacus i Mircats, que ja heu parlat amb ells i semblen dues iniciatives fantàstiques, totalment diferents però totalment engrescadores. I a veure, anar creixent, anar eixamplant la base, que diuen els polítics, tot i que a mi no sé si és que en termes polítics no ens hi posarem, però sí de tenir més clubs, perquè s'ha de créixer, i a part de tenir més clubs, que els clubs més competitius puguin competir a més alt nivell. Marc, endavant. Molt bé. Tu com a responsable de FLAC a la federació, què és el que més et demanen els clubs de FLAC a tu particularment? Quina és la demanda que fan i tal? Àrbitres. Àrbitres et demanen. Sí. Àrbitres, em demanen àrbitres. El FLAC, en les últimes temporades, diguem-ne, sobretot a nivell de base, però clar, també a nivell de base, a nivell open, a nivell d'adults, però ja ho havíem vist que últimament aquí sí que estàvem eixamplant la base de, diguem-ne, afeccionats, pares, jugadors, una miqueta, diguem-ne, sucaritzats, en el plan de que havíem agafat. Ui, que he caigut en sempre. Sí, em sembla que estava pensant que potser era jo. Hem perdut? Vale. Cada vegada hi havia més protestes, cada vegada hi havia més històries a l'hora d'arbitrar partits. El FLAC és un esport que, tal com ha evolucionat, és molt complicat d'arbitrar. O sigui, jo recordo fa 20 anys, més o menys, quan començava amb el FLAC a nivell de nanos, o sigui, sub-13, sub-15, escolar, els partits s'arbitraven amb un àrbitre i el reglament era molt senzill. I eren nanos, la majoria dels que jugaven eren nanos que no estaven, diguem-ne, viciats pel tackle, pel futbol americà contacte, i era un esport que era molt fàcil de pitar. Jo vaig agafar un període, després d'estar 4 o 5 anys entrenant nanos, em vaig agafar l'any sabàtic, que es va convertir en molts anys sabàtics, i encara que seguia més o menys com anaven les coses del FLAC, quan vaig tornar fa 4 anys, vaig veure que realment l'esport havia evolucionat moltíssim en molts aspectes. I entre ells, un d'ells era el reglament. I realment ara és un esport que es fa molt difícil d'arbitrar. Si tens en compte que un partit de futbol americà 11 contra 11 poden arbitrar 3-4 àrbitres i pocs problemes hi haurà en principi, pot haver-hi, evidentment, sempre alguna discussió, sempre pot haver-hi coses, i més en un esport de contacte. En el FLAC, un esport que juguen 5 contra 5, doncs a vegades hi ha 3 àrbitres i encara ens queixem de que no es veuen coses, perquè la normativa ha evolucionat, l'estil de joc ha evolucionat, cada vegada és un esport més ràpid, amb menys jugadors i més atletes, tot es fa molt difícil de seguir. I com que els jugadors i els entrenadors, doncs, en ocasions també hem pecat de voler guanyar per sobre totes les coses, doncs, en un moment donat els àrbitres també ha arribat el moment que han dit, mira, és que prefereixo pitar nens o prefereixo pitar futbol americà a pitar FLAC. Doncs perquè hi ha gent, determinats jugadors, determinats equips, determinats entrenadors que havien anat pujant al nivell de protestes i jo entenc que arbitrar FLAC és complicat, i més quan tens 10 jugadors i 2 bandes i si no hi ha pares més pel mig, que a vegades també s'han posat,
que et van inflant el cap. I això ha portat problemes i cada vegada és més difícil trobar àrbitres i per això la Federació Catalana és un dels objectius principals que té, trobar àrbitres, també pel tàquel, però molts d'ells hauran de començar a arbitrar en flag i hem de fer, doncs ja hem fet algun retoc al reglament perquè sigui una miqueta més fàcil d'arbitrar i perquè hi hagi menys protestes i si protestes xato podrà expulsado, però també és això, és que necessitem captar àrbitres i les nostres eines estem fent servir per intentar enganxar la gent, que arbitrin, que es formin i sí que al circuit Gold hi ha àrbitres, diguem-ne, oficials de la federació, però també s'ha hagut de formar a voluntaris dels clubs, que l'any passat el circuit es pitava amb voluntaris sense formació. Aquest any sí que a la màxima de la categoria, a les categories Gold, s'ha d'estar format i incentius per buscar àrbitres la federació n'està posant i facilitats per formar àrbitres que n'estan posant. Falta que surtin vocacions d'àrbitres, no? Sembla ara que estigui al seminari demanant mossets, estic a la federació demanant àrbitres. Doncs queda dit, no? Si algú vol ser àrbitre, que es pot contactar amb la federació, jo li faré la formació pertinent i endavant. Correcte. Però ara mateix els àrbitres que estan arbitrant flag són els mateixos que estan arbitrant tàquel o ja existeix un cos d'àrbitre específic només per flag? No, o sigui, ara com ara, a Gold estan arbitrant la majoria dels àrbitres que estan a Gold són àrbitres també que són de tàquel. A la resta del circuit, el que seria la segona divisió, que seria el circuit Silver i el circuit Bronze, doncs els àrbitres són voluntaris, segueixen sent voluntaris. I en categories de formació, alguns dels àrbitres que s'han anat captant doncs estan començant allà. Doncs hi ha gent, allò que quan ja han sentit les primeres crides súpliques de la federació buscant àrbitres, doncs hi ha hagut gent que sí que diu, doncs mira, a mi arbitrar, guanyo 4 calarons, estic en contacte amb l'esport que m'agrada i mira, doncs és una altra manera també d'aprendre l'esport i de ser part de l'esport. Potser a vegades ja arriba una edat que el físic diu això de jugar cada cap de setmana o cada 15 dies 2 o 3 partits, que sé que... Però mira, estic a la banda, vaig veient els partits, segueixo formant part i segueixo ajudant a créixer un esport que a mi m'ho ha donat tot. Doncs és una manera també de seguir vinculat a l'esport. I alguns tenim que estan començant i, clar, primer fan una formació mínima i quan ja saps més o menys 4 coses, a veure, que gairebé tothom que comença a arbitrar flag és perquè han jugat a flag. Hi ha unes bases les tenen. Però, clar, t'has de posar el xip. És difícil canviar el xip de jugador a àrbitre. Llavors, una vegada comences a arbitrar, clar, no et posaran a arbitrar el primer dia un pagès d'Escorpions de divisió de Gold, però sí que pots començar arbitrant sub-13, sub-11, sub-15 i vas agafant mecàniques i vas fent, cada dia abans de la jornada es queda amb els responsables de l'arbitratge i et van formant una mica i és una formació teòrico-pràctica que esperem que doni fruits i que d'aquí uns anys, i no gaires, realment no hi hagi el problema d'àrbitres que estan tenint al flag per 2 motius. D'una banda, que tinguem més àrbitres disposats a arbitrar flag i d'altra banda, que també la conducta dels jugadors així ha estat reconduïda. Si és de motu propi, millor, i si no, seran mocadors grocs. Són les armes que hi ha. Però sí que és veritat que jo ho he vist també, ja es dic, en partits de nanos que fins i tot alguns pares que no havien jugat mai a flag, que no coneixen l'esport, però que per l'ambient aquest del sòquer del que volem fugir, els esports que no són el futbol, diguem-ne que ha calat a la societat. I és una llàstima i s'ha de reconduir això. S'ha de reconduir des de ben petits a ben grans i no només els jugadors, sinó també les bandes i, en l'últim moment, ni els teus pares no et venen a veure jugar o entrenar, però els nanos petits sí, a vegades t'hi trobes amb
m'hi he trobat. O sigui, en bandes, diguem-ne, calentes, que dius... O sigui, ja ho he viscut amb el meu fill jugant a futbol, com per ara viure-ho al flac. No caldria. Ja et dic, són els 3, diguem-ne, estàndards que hem de canviar de mentalitat i de facilitats. O sigui, àrbitres, jugadors, banda i també les famílies. De fet, tens una àmplia trajectòria amb això d'intentar temperar els ànims de jugadors i de banda. De fet, tu crec recordar que tens una espècie de no sé si dir falca publicitària sobre el que no ha de fer un entrenador, no? Que vas fer una espècie... No sé si una falca publicitària o un reportatge, jo l'he vist i em va agradar molt. Sí. És a dir, tens una trajectòria. Sí. Això, no? No sé per què em van dir a mi, de fer això. Jo... Sentiu això? Sí. No, fa uns anys. La Fundació Brafa va engegar una campanya de sensibilització per, diguem-ne, deshooliganitzar, suposo que seria la paraula, doncs diversos aspectes del futbol. I en Rafa Cervera, el general manager dels Barcelona Dragons, dels antics Barcelona Dragons, sabia que ho diries, em va trucar per si em veiem cor de fer, doncs això, de fer d'entrenador dolent, d'entrenador cabró, o sigui, directament, amb un grup de nens per gravar, doncs, això era un vídeo, al final no sé si va quedar un vídeo de 2 o 3 minuts, i jo interpretava el paper d'entrenador dolent. O sigui, jo només tenia... Els nens no ho sabien. Els nens no ho sabien. O sigui, bàsicament a mi em van dir, mira, aniràs a fer l'entrenador d'un equip, els nanos de l'equip i de l'equip rival només saben que és un amistós i els de l'equip els hi hem dit que el seu entrenador està malalt i que hem enviat un suplent, i el suplent era jo. Ostres. Els pares dels nanos estaven avisats, l'àrbitre estava avisat i l'entrenador rival estava avisat. I a mi em van microfonar com a les pel·lis d'espies, allò que et posen amb esparadrap al micro per dins i tal. I hi havia un pare amb una càmera una mica més bona que la dels altres pares gravant el partit. I després de gravar el partit, en el qual jo tenia rienda suelta per dir el que em donés la realíssima gana, només que no podia blasfemar, perquè Brafa és una fundació religiosa i no quedava bé, i em van demanar que no traumatitzés els nens. Però amb aquests 2 paràmetres em van donar molta via lliure per dir als nens el que em va donar la gana de corres como niñas, això m'ho van censurar després, però bueno, i de portero, que te tiras menos que mi abuela, que no sé què, de fotre els crits, d'anar a cridar els gols a la cara de l'entrenador rival, de queixar-me a l'àrbitre, de queixar-me a l'altre entrenador, de donar patades a les ampolles d'aigua, no sé, vaig estar 1 hora liant-la partíssima. Mourinho, una mica aquí. Sí, va ser molt Mourinho, molt Mourinho. I després de gravar tot això, de gravar tot el partit, van entrevistar amb els nens i els hi van dir que els havia semblat aquell entrenador. Y los nens, no me gusta, grita mucho, es que cuando grita así, es que yo no quiero jugar a fútbol con él, que no sé què. I jo només vaig demanar a canvi que quan acabessin d'entrevistar tots els nens, poder parlar amb ells i dir-los, nanos, jo no sóc així, això és per un reportatge que estem fent, que vosaltres heu de saber que, oi que no us ha agradat? Jo no sóc així, jo no sóc així. Ho prometo. Però sabeu que hi ha entrenadors així i volem que la gent s'ho miri, que la gent pensi, doncs això està molt malament i que no ho facin. Els pares els dic que sabien el què, perquè clar, jo com a pare d'un jugador de futbol, jo vaig a l'entrenador del meu fill, potència com em vaig fotre jo com un energumen i vaig allà i li dic, retutxar, tu te'n vas a casa i això no és un rol que jo vulgui que el meu fill segueixi. I jo vaig haver de fer d'entrenador hooligan i ho vaig fer molt bé. Sí, ho vas fer molt bé. Jo he vist el vídeo i és espectacular, sí. Va ser una experiència. A més, es va penjar moltes xarxes socials, el Mundo Deportivo, el Marca, molts diaris en van fer difusió
I jo recordo passejar per les xarxes socials i anar mirant les reaccions de la gent. I, home, molta gent entenia, no sabien exactament com estava muntat, però entenia que hi havia alguna cosa a muntatge. Pero hi havia gent que deia, este tío es un hijo de puta, que como lo vea yo por la calle le cruzo la cara, que no sé què, no sé quantos. I jo, perdona, que sóc jo i que, tio, si no te n'has adonat, aquí estava, diguem-ne, bastant guionitzat, que els nens no sabien res perquè les seves reaccions fossin genuïnes. Però, fill meu, que jo no sóc així, per l'amor de Déu, que jo sóc mestre de primària, que jo sóc pare de nanos d'aquesta edat. De fet, el meu fill estava en aquell partit. El meu fill era el portero que mi abuela se mueve más, perquè els hi faltava un i el meu fill, que era l'únic jugador que sabia de què anava el tema, perquè si li vaig dir, que papa fa un reportatge tal i qual. I va dir, doncs a veure. I em va venir a veure i faltava un i vaig dir, doncs posem el meu fill de porter, que era de l'edat. Sí, el meu fill va ser... Jo em vaig salvar 3 pobles amb el meu fill, per favor. Però sí, o sigui, el tema aquest de la pedagogia a l'esport és una cosa, ja dic, com a mestre, també soc mestre de primària i he estat entrenador de nens petits. De fet, jo em reenganxo i la meva idea no és reenganxar-me com a entrenador d'adults, és reenganxar-me com a entrenador de nens. Però és que a Uroloqui no tenim nens, aleshores doncs tinc nens de 20 i pico a 50 i pico d'anys. Bé, també són nens, i me'ls estimo igual. Marc, endavant. Molt bé, doncs mira, que aquí cada episodi anem comentant sempre una mica les copes catalanes quan es disputen. Des del vostre punt de vista, quina seria la valoració de les copes catalanes de FLAC? Funcionen i tal, o què tal? Veurem, o sigui, la idea, ja et dic que era... Ui, t'he deixat la farista. Sembla que caiguis tu, tio. Sí, sembla que caiguis. La idea, en un principi, o sigui, es va plantejar un projecte, jo no estava dins de la federació encara, però sí que m'havien demanat consell, jo havia donat la meva idea i hi havia idees de la federació que eren molt vàlides i volíem fer un circuit de rotllo ATP, o sigui, com el tècnic, per entendre'ns, no? Sí. I hi havia diferents tipus de tornejos, doncs perquè no és el mateix, per exemple, del tenis, doncs el Grand Slam, que el Masters 1000, que els Challengers, no? Per posar una idea. Però sí que hi havia clubs que volien més sistema lliga. I tot i que aquest any, en principi, havíem de fer tots els clubs jugar al circuit, perquè l'any passat Divisió d'Honor sí que era una lliga tancada i després la segona divisió seria el circuit, va costar de trobar un encaix en les dues idees i al final el que s'ha fet és un circuit tancat, és el circuit Gold, que et dona una sèrie de punts i després els equips que no estan competint al circuit Gold, que no deixa de ser una lliga de tots contra tots, només que té el nom de circuit Gold, la resta d'equips i els equips Gold que vulguin participar, si tenen plaça, poden jugar tornejos del circuit que depenent de la categoria del torneig, n'hi ha que són silver i n'hi ha que són bronze. Aleshores, tot això dona una sèrie de punts i hi haurà un rànquing final de temporada on els 6 millors equips del rànquing, com a mínim un que no sigui de categoria Gold, o sigui, per com són els punts i com anirà la distribució, preveiem que segurament els 6 millors equips o els 6 equips amb més punts del rànquing siguin 6 equips de Gold, a no ser que hi hagi un equip dels que no són Gold que guanyin molts tornejos de Silver i Bronze, però la idea és perquè també els equips que no estiguin a la màxima categoria puguin optar, amb les seves dificultats, òbviament que les tindran, però que puguin optar al títol de campió de Catalunya, doncs fer unes finals on els 6 millors equips del circuit, que per la distribució de punts segurament siguin 6 de Gold, però hem guardat aquesta clau, que és que un com a mínim és silver, és a dir, igual es classifiquen els 5 primers del rànquing i si el 6è també és Gold, doncs el 7è o el 8è, que sigui silver, també es classificaria. I d'allà trobar el campió de Catalunya. D'altra banda, sí que és veritat que de cara a l'Spanish Flag Ball, que és la màxima competició de l'estat espanyol en matèria de flag, el campió del circuit Gold, el que seria la divisió d'honor, serà el que vagi a l'Spanish. Però sí que pot ser que guanyi el circuit Gold d'un equip, que sé, m'invento a Pagesos, per fer un exemple,
i que després, a les finals del circuit, doncs, mira, Scorpions sigui el campió de Catalunya, o Mircats, o Urològic, que són els meus, no? Ja posats a dir que sí, ja posats a somiar. No, però sigui que hi haurà, diguem, el campió del circuit Gold, per una banda, que serà que vagi a l'Spanish, i després hi haurà el campió de Catalunya del circuit, doncs, que serà que surti de les finals a 6 entre els 5 millors equips Gold i el millor equip Silver. Més o menys, vindrà a ser una cosa així. Si funcionarà o no, estem començant. S'han jugat un parell de tornejos. Demà juga el segon torneig de Silver i penso que portem 2 o 3 jornades de Gold. A part també hi ha el circuit femení. Si tot funciona o no, doncs suposo que això és com jo ho veig a les escoles, no? Les notes a final de curso. Doncs veurem a final de curs si el sistema ha anat bé, doncs perquè els equips més competitius tinguin més competitivitat i perquè els equips doncs, que encara estan arrencant o encara no han donat un pas endavant, doncs puguin refermar-se en el seu propòsit de fer-ho. Això ja ho dic, que veurem a final de temporada si és vàlid, si es podria fer millor, que segur que es pot fer millor. Hem de trobar el sistema. L'hem de trobar i hem de trobar un sistema no només que la federació pensi que és l'adient, sinó que els clubs ho ratifiquin i diguin, doncs mira, així sí que m'agrada aquest tipus de competició. Penso que és prou competitiva. Hi ha equips que ja m'estan dient no, això han de ser 2 lligues diferents, amb ascensos i descensos. Hi ha equips que m'han dit, doncs així està bé, perquè hi ha unes setmanes que podem competir més, unes altres que estem més per donar més minuts als altres. Les notes a final de curs, veurem. Esperem que, i si hem de fer algun ajustament de cara a la competició de l'any que ve, doncs, o sigui, mira, aquest any, aquest sistema híbrid del circuit Gold i del circuit Silver i Bronze va sortir després d'una reunió eterna, que portàvem 3 hores donant-li voltes a tots els clubs, fins que al final, els últims 10 minuts, algú va dir, i si ho fem així? Hosti, doncs, mira, ni per ti ni per mi, no? I va semblar que funcionaria. Veurem, estem arrencant i de moment sí que celebro que no hi ha hagut problemes disciplinaris i aquestes històries i veurem si el sistema aquest funciona o no, doncs ho anirem veient allò com el Cholo Simeone partido a partido, jornada a jornada, doncs veurem, de moment funciona, veurem, perquè després, facis com ho facis, els equips més competitius estaran a dalt i els equips no tan competitius estaran al baix. Al final... Però al final és provar-ho, a veure si funciona. A Madrid, per exemple, els funciona el sistema de 2 divisions, però també tenen unes altres característiques dels equips i els arbitratges i les jornades i aquí, per exemple, els equips volen jugar cada setmana, si pot ser, allà a Madrid juguen bastant menys partits. No sé, és trobar una camisa que a tots ens estigui. Veurem si arribem, esperem que sí. I si no, es tornarà a retocar. Allò, ja dic, fins que donem amb la tecla. I a part, Gavi, ja dic que... Digues. Perdona, com és treballar dintre d'una federació d'un esport minoritari? Perquè no ha de ser fàcil. No és fàcil. Jo no sé com és treballar dins la federació d'un esport majoritari, tampoc. O sigui, no et sabia dir... A veure, jo sí que he fet algunes cosetes amb la Federació Catalana de Futbol, però, clar, jo quan vaig amb la Federació Catalana de Futbol vaig a fer speaker i a mi m'ho donen tot bastant fet. No sé com és treballar allà el dia a dia, però la Federació Catalana de Futbol Americà, doncs, molta imaginació. A veure, certament, segurament hi hagi més recursos a la federació que en alguns clubs. La federació, dins del que cap, doncs té una sèrie de despeses diferents, una sèrie d'ingressos diferents, i és veritat que, a veure, jo en clubs he estat en clubs, doncs diguem-ne que en un moment donat podien treure els bitllets i clubs que no podien treure cap bitllet. O sigui,
Dragons, sense anar més lluny, no? I la federació, home, sempre s'intentarà mirar pel bé dels clubs, però si en un moment donat, doncs jo què sé, si s'han de gastar 30 euros en aigües, no te'ls escatimaran. I aleshores, doncs, dins que és una federació petita, amb poca gent, ens coneixem tots els de la federació, tots els membres de la Junta Directiva, no és que ens coneguem d'ara, perquè és obvi que ens coneguem, però que ja ens coneixíem fa molts anys, perquè el món del futbol americà a Catalunya és molt petit. I a la Junta Directiva, qui més qui menys, portem 20 anys, com a mínim, a la Mundillo. Però és que, a més, ens coneixem amb tots els clubs, pràcticament. O sigui, és que és un esport molt petit, el futbol americà a Catalunya. És una altra cosa que, com a federació, hem de créixer en volum de participants. O sigui, el futbol americà, sí, quan vam guanyar les eleccions em penso que hi havia 16 clubs, diria que eren 16 clubs amb dret a vot. Clar, això, imagina't comparar-ho amb la Federació Catalana de Bàsquet. Quants clubs de bàsquet hi ha? O sigui, cada poble té el seu. Clar, és impossible conèixer tothom de la Federació Catalana de Bàsquet, de futbol, d'handbol, però si la Federació Catalana de Futbol Americà no ens coneixem tots, fotuda. Ens coneixem tots, no tenim recursos il·limitats, tenim moltes ganes, a més, hem entrat un grup de gent nova dins la federació que tots tenim ganes i tots tenim empenta i tots tenim idees i tots tenim, doncs, energia encara per tirar-ho endavant i la idea és, doncs, sense malbaratar recursos, evidentment, però intentar, doncs, amb molta imaginació i molta, doncs, disponibilitat de gent, de demanar favors, també s'han de demanar molts de favors, pagats o sense pagar, però buscar solucions, doncs, imaginatives, no? que se'n diu a vegades. Per exemple, hem hagut de tirar de voluntaris pràcticament doncs, per trobar delegats federatius que puguin anar a tots els tornejos de flag a certificar que els tornejos aquests doncs, se segueixin una sèrie de normes disciplinàries, d'organització, per veure si realment els clubs doncs han complert a l'hora d'organitzar-ho i si els tornejos són de la categoria que s'han anunciat o no. O sigui, i tot això s'ha tirat de voluntaris als quals s'ha pogut, diguem-ne, com a mínim, que no hagin de pagar la benzina del cotxe. No és que s'ho puguin fer de pluriempleo, però com a mínim, doncs, gent que pot anar als partits doncs, a passar allà i a passar unes actes després i intentar, doncs, per exemple, això l'any passat no existia en el circuit de flag. Hi havia, a Divisió d'Honor sí que hi havia els àrbitres que passaven les actes, però el circuit de flag, senzillament, quan acabava el torneig, l'organitzador enviava uns resultats i aquí papi després glòria. Doncs hi ha coses d'aquestes que ara, doncs, amb la gent que hem entrat, estem veient el que et deia, si el sistema és bo, si no és bo, i ser, doncs, el que té, imaginatius i buscar, doncs, solucions als problemes que ens vagin sortint. O sigui, et dic, segurament, si en comptes de ser 16 clubs fóssim 2.000, doncs tindríem molts més ingressos i podríem fer la final de la Lliga Catalana a Montjuïc i podríem fer moltes coses, però com que no ho tenim, només tenim això, ganes de treballar, imaginació i amics a qui demanar-los que un favor de tant en tant. Però, bueno, anem sortint. Jo, de moment, no sé, la meva manera de veure les coses sí que m'agradaria fer més coses, evidentment, i m'agradaria tenir temps també per fer-les, perquè al cap i a la fi, cap dels membres de la Junta Directiva cura un duro i tots treballem per altres bandes i a vegades el temps és el que ens pot faltar. Però ganes de fer moltes coses, hòstia, en tenim moltíssimes. I gent amb experiència, amb organitzar events, en fer coses, en tenim moltíssims. I ganes de tirar endavant en tenim moltes. A veure si mica en mica anem trobant el lloc, perquè a vegades també, com a novells que som en algun moment donat, doncs potser volem demanar organitzar una cosa i no anem amb temps perquè l'UFEC o no és l'UFEC diu, doncs no, això és que s'ha de demanar en aquest termini de temps. Acabarem encara no fa un any que estem al lloc
però ja hem vist algun error que hem pogut cometre i ganes de millorar tot. Perquè, bàsicament, tots els que estem dins de la junta directiva som gent que ens estimem el futbol americà. O sigui, perquè, si no, de què perdríem més hores de la nostra vida? Doncs jo què sé, jo ja no les perdo, les inverteixo, doncs jo què sé, per exemple, entrenant a Euroloki. Podria estar a casa meva, tranquil·lament, O sigui, veiem pel·lícules i sèries i fent les meves històries. I ja és una espècie de voluntariat, perquè no cobro un duro tampoc d'entrenar allà. I a la federació, doncs, és un altre marrón. I per què fas? Doncs perquè estimes el futbol americà. I ho faràs amb més bon criteri, o amb menys bon criteri, amb més encert, menys encert, però, doncs, faràs posant-hi el cor en cada decisió que puguis prendre, una altra vegada, cada decisió que puguis prendre per tirar aquest esport endavant. Marc, dispara. Vale, quina relació teniu amb FIFA ara mateix? És cordial o...? Jo, personalment, en temes de flag, doncs sempre que he hagut de demanar ajut o m'han demanat ajut, doncs a mi m'ha estat bastant fàcil accedir a la gent de FIFA. Doncs, o sigui, bàsicament, per començar, perquè el president el conec de fa molts anys, el Soler, i sí que hi havia una miqueta el tema aquest de... No ho dèiem, però els dos sabíem que intentar coses a llarg termini doncs havíem de passar pel sedàs de les noves eleccions. I clar, jo, doncs, quan vaig començar al febrer, març d'abril vaig tenir diverses trucades amb gent de FIFA, del FLAC, doncs perquè em van demanar, oye, Gavi, que me han dicho que ahora llevas tu tema de FLAC, m'han demanat un camp, doncs anem a buscar un camp. He demanat doncs, que es faci un tryout del Team Spain aquí a Catalunya. Això, veus, no estuvimos en tiempo y forma, Però, bueno, com a mínim, sempre disposats a escoltar. I no es podia anar molt més enllà doncs, pel tema de les eleccions. De dir, clar, jo igual xinxo a la Federació Espanyola, oye, echa para adelante el autonómico, que queremos hacer el autonómico, que no sé qué, no sé cuántos, que és una cosa que ja fa temps que es volia fer un autonòmic de FLAC i, clar, tampoc no podien dir res perquè no sabia si després del desembre estaria el José Luis Soler, estaria el Xisco Marcos i estaria la Sara. Amb la Sara, per exemple, també havia parlat del tema perquè és una jugadora de FLAC, una de les candidates, la que va quedar segona a les eleccions de FIFA. També havia parlat amb ella de temes de FLAC. Crec que és, no? I em sembla que és president d'Asturiana, no? Sembla, potser? Sí, la Sara d'Astúries. Doncs havíem parlat també de... Jo, o sigui, a les eleccions de FIFA no tenia ni veu ni vot. O sigui, jo com a malalt del FLAC, home, si hagués sortit una jugadora de FLAC com a presidenta, suposo que hauries convertit cap al FLAC una mica. Però el José Luis Soler, fa molts anys que me l'estimo moltíssim amb els seus defectes, perquè o sigui, jo vinc de Pioners i ell és de Dracs, tant de bo, tots els clubs, això, tothom que jo he parlat d'aquest tema sempre ha dit el mateix. Jo és un tio que durant molts anys feia molta ràbia com a president de Dracs, que va treure a Dracs del no-res perquè havien desaparegut i els va portar-se en equip top europeu. Ell feia molta ràbia. Però, collons... rival, no? Una enveja sana, Una enveja de, hòstia, em fot molta ràbia aquest tio, però m'hi cago en coll, tant de bon tinguéssim un, no a Pioners, a Euroloki, a Pagesos i a cada club hi hagués un José Luis Soler. O sigui, tant de bo. Ja dic que jo, ja amb el Xisco Marcos també el conec de la seva època de jugador. A mi, que sortís dels tres, doncs, jo sabia que podríem seguir tenint un bon feeling. I, bueno, doncs seguirà el José Luis Soler. Pues endavant, ara, com a mínim, ja sabré i adreçar-me per tornar a dir, queremos un autonómico de FLAC. José Luis, tío, espabilate, quítate la gorra y ponte a hacer algo de FLAC. Que sé que el tio estaria encantat, si es pogués, o sigui, no tinc cap tipus de dubte. I ens oferiria Montigalà,
perquè també Dracs tenen els seus problemes amb temes de camps, Sí. però ens oferiria, i casa seva ens oferiria si calgués. Ja et dic que bueno, hem d'anar tancant serrells de coses que tenim engegades, però que seguirem, doncs perquè, hòstia, és que ens agrada molt, a la gent del FLAC ens agrada molt el FLAC, clar. O sigui, és però que són malalts, però molt malalts, no? O sigui, jo penso que el 90% de la gent que juga a FLAC, o sigui, no som jugadors, entrenadors, som més que fanàtics, som militants del FLAC. Militants del FLAC. És afició autèntica, sí. És allò de, hosti, explicar... A mi se m'omple la boca cada vegada que em pregunten però tu exactament què entrenes? Però tu estàs a la federació de què? O sigui, jo quan he d'explicar el que és el FLAC, a mi se m'omple la boca. I estic convençut que a qualsevol club... Clar, hòstia, perquè tu et pots posar al món del futbol o del bàsquet o de l'hoquei o d'esports més així per inèrcia o per família. Una miqueta... Família sí que em vaig entrar dins el món del futbol americà per mon germà. Però quan estàs ficat al FLAC, que és minoritari dins del minoritari, que és el futbol americà, hosti, és que ha de ser per convicció pura i dura, I és que, no sé, és un... I tant. Que tenim després les nostres diferències del camp i fora del camp, en manera de veure l'esport, de veure la competició, de veure... Podem tenir discrepàncies, però és que no som afeccionats, no som fans, no ho fem per inèrcia, no ho fem per diners, no ho fem per reconeixement social, no ho fem pels Jocs Olímpics, perquè això sí, és la pollita que es podem posar als del futbol americà de però nosaltres som olímpics i vosaltres no. Però no ho fem per res això, perquè portem molts més anys fent-ho. Hosti, és perquè ens agrada molt aquest esport, molt. Aleshores, doncs, si ens agrada, us hi dedicat temps i ganes i empenta i ens equivocarem o no, però ho farem amb molt de carinyo. I per altra banda, Gavi, amb les institucions i tal, quina seria? Això és més complicat. A molts dels ajuntaments també s'hi costa entendre una mica, no? Potser el FLAC i el futbol americà no ens agrada gaire, em penso. Però bueno. Amb el tema dels ajuntaments, o sigui, jo el tema institucional no el toco perquè per alguna cosa tenim el vicepresident, el Miguel Rodríguez, que és el tema que més toca, i el president, l'Àngel Olmo, però sí que el feedback que jo tinc dels clubs i del que jo veig en el tema del FLAC, una miqueta la sort va per barris o per pobles. Sí. Per exemple, a Barcelona el tema dels camps és molt complicat. És difícil. És una cosa molt fotuda perquè tots els camps són futbol, des del sub no sé què fins als veterans, i lloguen pistes que les agafen els del Futbolinto, no sé com es diu, una associació que va llogant camps de futbol per fer partits de patxanga entre els seus usuaris i de més. I és complicat i és car, o sigui, ens resulta molt car. Jo, per exemple, els números de lloguer d'Auroloki, perquè és el club amb el que estic en el dia a dia, i, hòstia, muntar una jornada de FLAC ens pot sortir per un potosí, perquè has d'agafar les hores dels partits, més una hora abans per muntar-ho, perquè a vegades també et diuen no, si podeu començar a les 4. No, però és que si a les 4 s'acaba el partit d'abans, no puc començar a les 4, perquè, clar, els camps de FLAC també s'han de pintar, fill meu, que no d'allò. I, clar, i després desmuntar-ho. No, clar, la gent no entén el tema del FLAC. I més, per exemple, a Bon Pastor tenim el camp de futbol americà, el tenim pintat, però el FLAC no. I et costa molt fer-ho entendre, ja no només a l'Ajuntament, sinó al mateix gestor del camp. O sigui, el mateix encarregat del camp diu, no, si yo cuando me dijisteis a las 4, pues yo dije, pues a las 4 acaban las chicas, pues a las 4 empezáis vosotros. No, coi, tio, si a les 4 hem de començar, necessitem una hora per tenir el camp en condicions, pintat, amb els polos, tal i qual. I això costa. I clar, i a més costa diners, costa molts diners perquè has de llogar la pista un fotimer d'hores per un esport que tampoc no juga tanta gent. I a nivell d'ajuntaments, hosti, doncs hi ha equips de poble que els pot costar una mica més aconseguir la pista segons com, però que després els lloguers són simbòlics o no hi ha ni lloguer de pista. I jo que sé, per exemple, a Bacus, doncs allà a Ullastrell,
han tingut sort, que van després del soccer, però, com a mínim, doncs, aquesta despesa que tenim clubs de Barcelona, per exemple, ells no la tenen. Hosti, i en canvi altres equips d'altres pobles, que és que se les veuen i se les desitgen perquè ni gratis ni pagant, no els hi deixen al camp ni no els hi deixen pintar. Per exemple, a Torredembarra sí els hi deixen al camp, però si l'han de marcar amb ratlles, aleshores no. Aleshores, quan jugues a Torredembarra, no pots marcar una línia ni amb pintura que se'n vagi ni amb guix, no la pots pintar a punto. O sigui, has de marcar el camp amb fons. Cada ajuntament, és això el que et deia al principi, que la sort va per barris, doncs aquí la sort va per pobles. Si tens un poble doncs que l'alcalde s'hi posa bones, doncs tindràs facilitats de camp, després tocarà més o menys el nas en temes de marcatges o de preus o no preu, però Barcelona és complicadíssim, és complicadíssim. Tant de bo tinguéssim a la federació un camp de flag. Padrí, això és el que ens agradaria molt, molt, molt com a, diguem-ne, llegat després de 4 anys o després dels anys que tinguem, doncs de poder tenir una instal·lació fixa pel futbol americà i pel flag. Això seria ideal. Se'ns acabarien molts problemes de calendari, se'ns acabarien molts problemes de moltes coses. Gavi, tu penses que el fet que el flag sigui olímpic a les properes Olimpiades farà que les institucions apostin més pel flag? És a dir, les Olimpiades, el fet que el flag sigui olímpic, és la gran oportunitat pel flag futbol? Hauria de ser-ho. El que passa és que hi ha molts esports olímpics. O sigui, és un avantatge, és una carta que no teníem abans. I, en principi, hauria d'afavorir-nos. Però, clar, jo què sé, també hi ha altres esports olímpics que no sé jo si el fet de ser olímpics els hi ha generat un gran boom. O sigui, jo, per exemple, sí que ara tiraré de referents viejunos, Xavi, tu m'entendràs. Jo me'n recordo, per exemple, quan vam fer la sèrie de Juana i Sergio, de voleibol femení, que era una sèrie de dibuixos animats, i els clubs de voleibol femení es van desbordar de nenes que volien jugar al vòlei, perquè hi havia una sèrie de Telecinco que es deia Juana i Sergio, de la Juana Hanzuki. Me'n recordo, sí. Jo no sé, tant de bo, que amb el flag hi hagués alguna cosa així. No ho sé. Quin nivell d'implicació agafaran els clubs? Els clubs de les institucions? No ho sé. Els clubs, evidentment, és una cosa que es comenta, es parla, i l'objectiu el tenim allà. I ara que la Federació Espanyola ja tenim, o sigui, en principi aquesta junta directiva serà la junta directiva fins més enllà dels Jocs, jo penso que les coses han de començar a treballar. A mi, doncs, per exemple, que la selecció espanyola Open masculina d'aquest any hi havia algun català? Diria que no. A la femenina sí. A la masculina no. En categories inferiors sí que n'hi havia alguns. Fins i tot, per exemple, l'equip femení Sots 17, l'estaf era català i van guanyar les noies del Campionat d'Europa Sots 17. Però certament hi hauria d'haver-hi molta més representació d'esportistes catalans i canvi dels jocs. Una altra cosa és que s'aconsegueixi o no s'aconsegueixi, perquè l'últim que he llegit aquesta setmana ho he vist, no és una notícia oficial que jo sàpiga, però que les competicions de flag seran per 6 equips, que a mi em sembla només 6 equips en categoria masculina i femenina. Jo trobo que són pocs. Sí. Jo m'esperava més. En categoria masculina, actualment, Espanya no està entre les 6 millors seleccions. Categoria femenina, por ahí podríem estar. Veurem, perquè hi ha 3 anys per endavant per classificar-se i 4 pels Jocs. Bueno, menys de 4 ja, clar. Clar, sí. FIFA té un treball per fer, però clar, FIFA tampoc no traurà si les territorials no treballem. I doncs a mi una de les coses que m'agradaria és també augmentar la presència d'esportistes catalans a la selecció estatal.
Ja que no podem tenir la nostra, doncs, dins de la seva, intentar doncs això, doncs que més enllà de la Mònica Rafecas o de les noies que puguin estar per allà, doncs home, tenir gent, doncs, jo què sé, l'Eric d'Scorpions, per exemple, és un xaval joveníssim que va estar allà a la selecció fins a pràcticament l'últim moment a la selecció espanyola, es va caure un dels últims talls, doncs jo què sé, i hi ha gent amb talent a Catalunya jugant a flag. Doncs a mi m'agradaria que aquesta gent doncs, tinguin un territori a Catalunya on acabar de desenvolupar el seu talent doncs, per ser referents al flag no només a Catalunya, sinó a l'estat espanyol. I, escolta, si en 3 anys es treballa bé, doncs qui et diu que si les noies han estat campiones d'Europa en futbol americà, davant de potències molt més importants, doncs perquè no només les noies, sinó també els nois es poden col·locar en aquell top 6 que et doni dret a anar als Jocs Olímpics, que seria un somni brutal, brutal. Jo aquest estiu vaig estar a Los Angeles i un dels llocs on vaig anar a fer-me la foto va ser l'Estadi Olímpic. Com que d'aquí 4 anys dubto molt que pugui anar, doncs com a mínim ara que estic em faig la foto aquí en plan... He vingut a inspeccionar el terreny, saps? Com a delegat federatiu. Ja està. Si em paguen el viatge jo hi vaig, de delegat federatiu o a portar les tovalloles, tu, que pesen molt. Marc. Bé, doncs aquí tenim una mica la pregunta alterna, igual que el Brancala diu quants diners tens, però aquí nosaltres preguntem, com ve algú del flag, el tema del debat etern de... No preguntaràs quantes vegades No, això no. O que és més feixista o més masclista, no, això no. El debat sobre el flag, si és un esport en si o és una mica com a introducció al futbol americà en un futur. Hòstia, quina mala llet, No. És una pregunta que... A veure, jo l'entenc com a esport, a part, però entenc perfectament a la gent que diu que és la porta d'entrada al tackle. Jo ho entenc de les dues maneres. O sigui, jo abans ho veia més com la porta d'entrada A, tot i que era molt més divertit que... Jo, per exemple, quan jo vaig començar en el món del futbol americà, jo tenia 13 anys quan vaig posar el meu primer casc i cuirassa. Llavors només hi havia sènior i júnior. I jo amb 13 anys em fotia cascassos amb nanos de 19 anys. Imagina't doncs, com anava jo per terra. Sí. Tant de bo hi hagués hagut flag quan jo tenia 13 anys. Oi, l'altra vegada. Ja no fan faristols com els d'abans. Però, o sigui, l'entenc més com un esport diferent i més per com ha anat evolucionant, perquè ja et dic, jo vaig començar a entrenar a flag, seria l'any 2003, penso, 2002, potser, i el flag que jugava aleshores no té res a veure amb el flag que jo em vaig trobar quan vaig tornar al 2020. Diria que va ser el 2020 que vaig tornar a enganxar-m'hi. I el d'abans era molt més una porta d'entrada al futbol americà. I l'evolució que ha tingut, home, d'una banda, sí que és veritat que per la mentalitat europea el tema que els nens, abans de posar-se un casc i una cuirassa, o sigui, tu als Estats Units pots trobar lligues infantils de nens de 5-6 anys que ja van equipats, amb contacte limitat i tal, però aquí seria inviable per 1000 circumstàncies. Aleshores, hi ha un nano doncs que perquè ho ha vist a casa, perquè li agrada, perquè ho ha vist a les pel·lícules, per el que sigui, que vol començar a jugar a futbol americà o que vol jugar a futbol americà i té 10 anys, doncs clar, no es pot posar un casc i una cuirassa i no està malament que comenci a habituar-se a diversos moviments i diverses històries que evidentment són comunes del futbol americà del futbol flag. Ara, que és un esport que ha agafat una entitat pròpia, també és veritat. O sigui, és absolut. O sigui, per això, jo abans era més d'una manera de pensar i ara soc més de l'altra, però entenc
les dues perfectament. Tampoc no cal ser talibà ni de l'una ni de l'altra. O sigui, et dic, jo era més de la porta d'entrada, ja soc més de l'esport diferent, però entenc perfectament entenia els uns i entenia els altres. O sigui, és una miqueta semblant, com diria, potser té algunes similituds amb el bàsquet 3x3 i el bàsquet, o amb el futbol sala i el futbol. Sí, pot ser. Són esports diferents. Sobretot el futbol sala i el futbol són esports totalment diferents. Però també conec gent arrelada al futbol sala tota la vida, perquè he estat molts anys també vinculat al món del futbol sala, que veien doncs, com que tots els nens havien de començar jugant a futbol sala abans de passar-se al futbol gran. Com que el futbol sala, o sigui, gent doncs, de divisió d'honor que veia que el futbol sala creia que era una porta al futbol gran quan són esports tan diferents. O sigui, et dic, l'exemple també del bàsquet i del bàsquet 3x3 és similar. Potser la diferència entre el 3x3 i el de 5 del bàsquet és diferent, és més petita, però jo veuria, ja dic, doncs que es poden entendre les dues maneres d'entendre aquest esport. I avui dia, per mi, és més un esport diferent. Però, bueno, o sigui, també és veritat que tu agafes a jugadors d'atac i els pots jugar flag i amb un mínim, doncs, de dir, si no baixis el casc quan et vagin a placar, doncs poden jugar molt bé. Dic, o sigui, si els jugadors de la NFL, Mahomes i companyia, se'ls encén la llumeta i diuen que algun ja ho ha dit, que vol jugar als Jocs Olímpics, o sigui, que Mahomes sigui millor el quarterback de la selecció americana, de flag, no ho crec. Jugar a flag no ho crec. Ara, això, hosti, jo m'imagino l'audiència que tindria el flag per tele si juguessin els mateixos jugadors que han jugat als últims mundials, o l'audiència que tindria el flag a la tele si doncs, muntes un equipet amb Mahomes i, jo què sé, el Kelsey, què sé, jugadors d'aquests que dius, hosti, seria... És que com el Dream Team... Tu imagina't el Dream Team del 92. Doncs clar, o sigui, el bàsquet abans del 92 jugaven universitaris americans. I el 92 és quan entren els de la NBA. Doncs el flag, que entressin jugadors de la NFL, jo penso que, primer, que seria injust pels jugadors que juguen a flag tota la vida. Per mi seria injust completament, però des d'un punt de vista de màrqueting, seria espectacular, sí. Però penso, no sé, igual m'equivoco, però jo penso que de cara a vendre el flag, et dic, o sigui, jo soc hauríem de convèncer però segons el Purdy posen el Mahomes, jo entenc que hi haurà més gent que es mirarà el flag. Sí. Hauríem de convèncer el Kelsey perquè portés la seva dona, també. Cada cunyau, cada molt cunyau aquest comentari. No, ho dic per atreure gent, llavors segur que la... També. L'exposició seria... Que faci el show de mitja part també, això sí que haurà audiència espectacular. A les Olimpiades no ho crec, però bueno. Escolta'm, Gavi, agafant tota aquesta reflexió que feies ara, si tenim en compte que el futbol americà, Tucker, porta 40 anys aproximadament a Catalunya jugant-se a nivell autòcton, però no acaba d'arrelar, continua sent un esport absolutament minoritari. Si tenim en compte que el flag podria atraure més a la gent per la facilitat d'entrada, perquè és menys costós, perquè és menys violent i perquè podria ser més senzill, a la llarga podríem estar en un escenari com en el sòquer, que hi ha dues federacions, sòquer gran i futbol sala. Creus que es podrien arribar al futbol flag a agafar entitat suficient com per independitzar-se del futbol americà i tenir una federació pròpia? La pregunta que has fet té trampa, t'aviso. El futbol sala depèn a nivell estatal i també a nivell de Catalunya. El futbol sala de Catalunya depèn de la Federació Catalana de Futbol. Igual que a Espanya no hi ha una federació. El que és veritat, sí que és veritat, que existeix la Federació Catalana de Futbol Sala i la Federació Espanyola de Futbol Sala. Però
diguem-ne que els clubs que estan vinculats a la Federació Catalana de Futbol Sala o a la Federació Espanyola de Futbol Sala no són Barça, Movistar, El Pozo, són altres clubs i és un altre nivell. O sigui, sí que existeix, et dic, una Federació Catalana de Futbol Sala que no depèn de la Federació Catalana de Futbol, però no estaríem parlant del Barça, d'Indústries, de Martorell, dels equips més. Que existís una federació catalana o una federació espanyola de flag que se separés. Hosti, ara com ara... Si en un moment donat s'hagués de donar el cas, hosti, doncs jo què sé, s'hauria de veure l'escenari d'aquell moment. Clar, si a mi em dius, jo què sé, no, mira, és que ha fotut un pelotazo al flag amb els Jocs Olímpics que de cop i volta a Catalunya hi ha 200 clubs de flag per 15 o 20 de futbol americà. Dius, hòstia, plantegem-nos-ho, però com que això és ciència-ficció, ara com ara, i jo penso que pocs recursos que hi ha al futbol americà i pocs recursos que hi ha al flag, si treballem junts, que al cap i a la fi, encara que siguem esports diferents, són dos esports que, home, que tenen quelcom en comú i que ens podem ajudar i que ens podem retroalimentar. O sigui, ara com ara ni m'ho plantejo. I donat que en el futur es donés el cas, l'hauríem. I això passa semblant. Jo conec gent que està molt ficada dins del món de les bitlles. I en el tema de les bitlles hi ha el problema del bowling i les bitlles catalanes, que depenen de la mateixa federació. I jo conec gent del bowling i que a vegades s'emprenyen perquè, hòstia, és que si ens traguéssim de sobre els de les bitlles catalanes, segur que els de les bitlles catalanes deuen pensar tres coses del mateix. O sigui, tenen també el problema de dos esports que tenen alguna cosa en comú però que no és el mateix esport. És el mateix la bitlla catalana que el bowling del Pedro Picapiedra, per posar un exemple que segurament si m'escolta algú del bowling dirà aquest desgraciat que està dient, però ja ens entenem, no? Doncs a la pel·lícula de futbol americà és veritat que hi ha coses que podrien anar diferent, però et dic, el dia que el flag tingui 10 vegades més llicències que el futbol americà, ja veuràs tu, que un cop està, i la liem parda, però que això no passarà. I sí, donat el cas, donat el cas que passés, doncs, hosti, a veure, primer que res, tant de bo, tant de bo, doncs en comptes d'haver-hi 15 equips catalans de futbol americà, n'hi hagués, doncs, 50 i en comptes d'haver-hi 17 o 18 equips de futbol de flag, fossin 100. Hosti, estaríem parlant d'una altra història. Però ara com ara, hosti, i si em toquessin 1.000 milions d'euros, què faries? Jo què sé, si no... Ara com ara no m'ho puc plantejar perquè no compro ni loteria, no? Doncs amb això estaríem el mateix. Tant de bo creiem tant les dues federacions com per poder dir, bueno, què fem? I potser seguim junts, perquè si treballant junts creixem els dos, hòstia, per què separar-nos? O sigui, ja dic que el futbol sala i el futbol, a nivell espanyol, són les seleccions i els clubs de futbol sala tant a Espanya i a Europa són tops i al món són tops. I en futbol, 3/4 el mateix. I les seleccions, 3/4 el mateix. Van junts, sí que hi ha el comitè de futbol sala dins de la Real Federació Espanyola de Futbol i que hi hagi, que de fet de facto hi és el comitè de flag dins de la Federació Catalana de Futbol. El que el comitè de flag soc jo, de moment. O sigui, tampoc no tinc un gran organigrama de gent, no? Sí que hi ha gent amb la que parlo i anem tenint converses de cara a treballar en el futur, però és això, o sigui, com a comitè dins de la Federació Catalana jo em sento molt còmode i de moment no tinc cap tipus d'intenció de buscar cap història paral·lela, perquè a més a més dic que el tema del futbol sala, per exemple, l'experiència penso que no és molt positiva. Home, té de positiu que la selecció catalana de futbol sala competeix a nivell internacional. Però, clar, no és la selecció catalana de futbol sala amb els millors jugadors catalans. És amb els millors jugadors dels clubs de la Federació Catalana de Futbol Sala. És diferent, sí. Que és
un nivell bastant inferior. Marc, alguna pregunta més pel Gavi? No, jo estaria ja. Jo tinc una última, Gavi. I és com a aficionat, no com a responsable federatiu, què penses de l'exclusió dels Barcelona Dragons de la ILF? Ai, Dolorosa. No contestar, dolorosa. Però inesperada, jo penso que més o menys des de mitjans de la temporada passada i més que menys tots els que seguim els dragons i estimàvem els dragons i teníem una mica de, com a mínim, ja no de coneixement, perquè realment el coneixement de tot el que ha passat crec que el té molt poca gent. Però si vas escoltant cosetes que et van dient, et van filtrant, que no se lo digas a nadie, que me enteré por uno que... Jo penso que sorpresos, així és com quan va patar Dragons, els originals. Hosti, allò va ser una decepció i potser no estava jo també informat en aquella època, però em va agafar, per més que havia baixat bastant el tema de l'afeccionat que anava primer a l'estadi olímpic i després al mini, però a mi em va agafar sorpresa aquesta, Xavi, no ens enganyem, de sorpresa, no. Cap ni una, no. Una mica allò de crònica d'una mort anunciada, que a més comencen a filtrar mails de bon matí aquell dia. Hi havia molts missatges i molts grups de Telegram i molt Twitter i molta història amunt i avall. I allò que és una miqueta com la proclamació de la República, no? Que diu, proclamo la República. I la deixo suspesa. Doncs més o menys jo cada vegada que refrescava la pantalla era no, que el Jason diu que estem treballant, no, que a la 1 es comunica que pleguem, no, però que no sé. Va ser un matí, jo amb alguns amics ho vaig comentar. Hosti, jo era molt petit per tenir molts records del 23F. El 23F aquell del 81 sempre s'ha recordat com la tarda dels transistors. Tothom enganxat a la ràdio a veure què deien. Doncs aquell dia per mi va ser al matí enganxat al mòbil. I enganxat a X, i enganxat al Telegram, i que un m'envia un WhatsApp, que l'altre m'envia un missatge per X, que l'altre penja no sé què a l'Insta. Va ser un matí, ja et dic, durillo. Em fot molt, perquè, hosti, jo, portava 4 temporades posant-hi la veu i jo sé que hi havia gent que estava treballant i gent que ha treballat molt, doncs, perquè això funcioni, però al final la gestió, diguem-ne que potser no ha estat la més encertada. I surt el Gavi políticament correcte. La gestió no ha estat potser la més encertada. Sabem escoltar entre línies. Que sí? Sí. Jo l'altre dia en algun grup de Telegram vaig posar bon Nadal a tothom, menys a una persona. Menys a una persona. Menys a solitari. Ahí está. Bueno, Gavi, pues, escolta, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat així amb mitges vacances de Nadal, no? I per haver-nos dedicat el teu temps i el teu esforç. Molta sort i molts encerts en la teva tasca federativa. Segur que ho feu molt bé. Hem parlat nosaltres amb el president de la federació, ja ho saps, que va estar en un dels nostres primers programes i penso que fareu molt bona feina. I per lo que pugueu necessitar, com dic sempre, teniu a la vostra disposició els nostres humils micròfons per si alguna vegada heu de fer-los servir. Moltes gràcies, Gavi, que tinguis unes bones festes i un molt bon any 2025. Patrones a la Bàrbara, també. De part teva, mira, la tinc aquí al costat. I Marc, jo no sé si tu tens una Bàrbara, però donat el cas, també... A la família, li transmetré a la família. A la família del futbol americà i a la família del podcast. Moltíssimes gràcies a tots i molt bon any. I ja et dic que quan sigui ens veiem i si ens veiem allò... Sí, hem de quedar. Hem de quedar. Vale? Vinga, una abraçada. Adéu, nosaltres continuem el programa, Gavi. Vinga, adéu-siau. Adéu. Bé, una entrevista molt interessant, no, Marc?
I ja, bueno, tot Sí. interessant, intensa, no s'ha guardat res i amb alguna pregunta dificileta que li hem fet ha estat molt bé. Ens perdonarà, esperem. Ens perdonarà, cap problema. Doncs, si et sembla, fem una repassada ràpida. Sí, no? Una repassada ràpida. Si tenim temps i tal. Sí, ràpid. Només per dir-vos que va ser aquest passat cap de setmana a la final de la Copa Catalana a Montigalà, que els Badalona Dracs van guanyar els Terrassa Reds 32-0. Com va anar això, Marc? Doncs, sembla que bastant igualat, no? El contrari, no va dir igualat. Bastant dominada de Dracs, sembla. 14è títol pels badalonins. 14è, eh? 14è? 14è. I el 13è que aconsegueixen de forma consecutiva allargar un regnat que va començar l'any 2010. Aquí sembla que les dinasties i tal. Mira, a la Copa Catalana, Dracs, següent. I David Martínez escollit MVP de la final. Com moltes felicitats a David. Molt bé. Molt bon partit. Doncs felicitats pels Badalona Dracs i també pels Terrassa Reds per haver arribat a aquesta final. Molt bé. Sí, estan construint un bon equip els amics de... Sí. Vale, al camp d'atletisme de Vilafranca es va jugar la jornada del circuit català Gold de Flag. Com va anar, Marc? Doncs tant Pagès com Vies i Reis Scorpions han sumat 2 victòries més per continuar invictes i reformar-se al capdavant de la classificació. Per la seva banda, Ullastret i Bacus, Mamuts de Sant Vicent de Sors i Sabaix Panthers van entendre un triomf cadascú. I els resultats van ser Mircats Pagesos 22-39, els Mamuts de Sant Vicent dels Sors, Vies i Reis Scorpions 20-32, Pagesos Panthers 45-6, Bacus Torredembarra Lizards 31-25, Scorpions Mircats 25-18, Lizards Mamuts 20-28 i Panthers Bacus 36-33. Sembla que aquesta competició, el partit clàssic, direm, el partit decisiu serà el Pagesos Scorpions, no? Segurament, sí. Segurament. Més força ara mateix, si es podria dir. I també s'ha jugat la Copa Catalana Infantil de Flag. El campió ha estat Badalona Dracs contra també Terrassa Reds 18-26, no? Què més sabem? Doncs el tercer lloc del podi va estar pels Pioners de l'Hospitalet i els resultats van ser Pagesos Dracs 2-21, Reds Pioners 30-26, Fènix Rookies 12-35, Pagesos Fènix 14-13 i Pioners Rookies 20-19. També s'ha jugat la Copa Catalana Benjamí de Flag. Com ha anat això, Marc? Doncs els American School Barcelona Lynx s'han anat el títol a derrotar els Badalona Dracs en la gran final per un resultat de 34-25. En tercera posició, els 2 amics d'Ullastret i Bacus. I els resultats han sigut Mircats Reds 19-6, Dracs Bacus 21-6, Lynx Mircats 33-18 i Bacus Reds 19-6. Molt bé, doncs fins aquí el programa d'avui, que estem passats de temps del que acostumem a fer. De Nadal, no sé, volta teca. Avui no sopem perquè... Avui no sopem, no. Avui és típic menjar de Nadal, diguem, no? Amb molta teca que consumim. Recordes, hòstia, com es fotrà com un balcó. Sí. Doncs res més, només desitjar-vos que acabeu de passar unes molt bones festes, que tingueu una fantàstica entrada d'any i ens veiem ja l'any nou i ens veiem ja el 2025. I recordeu sempre... Veurem tornem. Sí, home, el gener suposo, no? Clar, he dit el 2025, això és molt ampli, però... Ja exactament ja ho veurem. Ja veurem, sí. I fins aleshores recordeu sempre que els petits canvis són poderosos. Fins la propera. Adéu-siau. Salutacions cordials.